Vicepresident, primer de tot, vostè acaba de dir, jo volia fer dues preguntes, una a vostè i una al conseller Turull. Vostè acaba de dir que és textual, el referèndum no té res a veure amb el FLA. Vostè, perdoni, realment s'ho creu? És a dir, vostès estan plantejant un referèndum sí o sí. Fa mesos que diuen que se'n van. Recorren al FLA perquè els mercats internacionals no ens financen. I a més tenim les finances de la Generalitat allò a nivell bo escombraria. I vostè creu que el govern d'Espanya, és a dir, la independència no sortiria gratis? Vostès creuen realment que no faria qualsevol cosa per impedir-la? Inclòs el FLA? En tot cas, el govern espanyol el que ha transmès, si no és així, segur que vostè m'ho aclarirà, si ho considera oportú, però en tot cas el govern espanyol el que ha dit és que vol interrompre el mecanisme del FLA perquè diu que sospita que es financia un referèndum a través del FLA. Impossible. No té cap sentit. Interrompre el FLA no té cap efecte sobre el referèndum, això és el que he dit. I em sembla que és una obvietat que és d'una mida similar a la catedral de Barcelona, diguem-ne. És evident que és així, no té res a veure el FLA amb el finançament d'un referèndum. Per tant, interrompre el FLA no té cap efecte sobre el referèndum. Lògic. D'una lògica aplatanant. Per tant, interrompre el FLA té efecte sobre altres coses. Sobre què té efecte? Sobre les entitats del tercer sector, sobre els prestadors de serveis socials, sobre els hospitals, sobre, com veuen vostès, sobre el Consorci de l'Estany d'Ivars i Vila-sana, sobre l'Institut Català d'Oncologia, sobre el Banc de Sang i de Teixits, sobre les universitats, però no sobre el referèndum. No sobre el referèndum. Després, sobre el FLA. El FLA són uns recursos econòmics que són fruit dels impostos que paguem tots els ciutadans i totes les empreses. I en tot cas són uns recursos que el govern espanyol ens presta, sovint a canvi d'un interès, uns recursos que ja són nostres, perquè fixi's una cosa, de fet, sistemàticament, fins i tot donant per bo el model de finançament, etc., sistemàticament la bestreta del model de finançament es calcula a la baixa. Des del 2009, sense interrupció, sempre el govern espanyol l'ha calculat a la baixa, de tal manera que sempre acaba havent-hi una liquidació positiva, però que arriba al cap de 2 anys i 7 mesos. No al cap de 2 anys, com diu la mateixa llei. Per tant, escolti, la nostra posició sobre aquest tema és ben coneguda. El FLA forma part dels recursos que ens pertocarien si el sistema de finançament funcionés com ha de funcionar, si no es calculés la bestreta sistemàticament a la baixa, si la liquidació d'aquesta bestreta no arribés sempre més tard del que la mateixa llei preveu. I en tot cas, insisteixo, si el govern espanyol vol interrompre el mecanisme del FLA i no vol finançar aquestes factures, en aquest cas, per exemple, corresponents al mes de juliol, jo vull que quedi clar que nosaltres sí, i per tant que ens retornin les factures i ja les pagarem nosaltres, perquè nosaltres sí que som responsables, perquè nosaltres sí que protegim els ciutadans, perquè nosaltres sí que volem protegir els proveïdors d'aquests serveis socials bàsics. I em sembla que, espero que això s'entengui bé, diguem-ne, jo ho intento explicar amb la màxima claredat possible. A nosaltres ens sembla que el conjunt de les administracions, però no de les administracions catalanes i espanyoles, el conjunt de les administracions, també el Banc Central Europeu, oi que fa esforços per garantir el bon funcionament de les administracions públiques, els serveis als ciutadans, adopta mesures de política monetària, però oi que també ho fan altres institucions de caràcter internacional, oi que també ho fa la Comissió Europea, oi que hi ha una cosa que s'anomena Pla Juncker, oi que el conjunt de les administracions intenten prendre decisions precisament per garantir el bon funcionament de l'economia i dels serveis públics? Doncs ens sembla que aquestes responsabilitats és evident que són responsabilitats compartides. I si són responsabilitats compartides, tothom hauria de compartir-les amb la millor bona voluntat i amb la millor bona predisposició possible i en el màxim de rigor. Un rigor que nosaltres hem demostrat sobradament, perquè si no, no estaríem pagant sistemàticament des de fa molts mesos a menys de 30 dies. Perquè en la reducció del dèficit del conjunt de totes les administracions públiques de l'estat espanyol, incloent govern central, empreses públiques, comunitats autònomes, ajuntaments, diputacions, el 85% de la reducció l'ha aportat el govern de Catalunya. I si no hagués sigut així,
On estaria el dèficit del conjunt de les administracions públiques de l'estat espanyol? I malgrat aquest esforç ingent, que és un esforç relacionat precisament al bon funcionament de la tresoreria i, per tant, que les entitats del tercer sector i els prestadors de serveis sanitaris d'aquest país cobrin quan toca, perquè si no els hi estem exigint que facin una funció sense disposar dels recursos necessaris, i malgrat aquest esforç ingent, insisteixo, que serveix per tot això, l'estat espanyol continua en un expedient extraordinari de dèficit, l'únic d'Europa. L'únic d'Europa que continua en aquest expedient extraordinari per excés de dèficit. L'únic. Imagini's que nosaltres no haguéssim actuat de forma responsable envers els hospitals, envers dels pacients, envers de les farmàcies, envers de les entitats del tercer sector, envers dels proveïdors de serveis per a la gent gran. S'imagina on estaria? Per tant, insisteixo, les responsabilitats són responsabilitats compartides. Les reputacions són reputacions creuades i tothom ho sap i tothom hauria d'actuar en conseqüència. Perquè, a més, aquestes són converses que hem tingut repetidament amb membres del govern espanyol. Jo les he tingudes sobre les reputacions creuades de les administracions, sobre la responsabilitat davant dels mercats, sobre la responsabilitat davant de les institucions europees. Les he tingudes en moltes ocasions. Per tant, com que estem d'acord que ha de ser així, doncs apel·lem a la responsabilitat de tothom.